700.000 persones han visitat durant l'any passat els monuments de Tarragona, una xifra que dobla la del 2021 i que s'acosta força a la que es va registrar abans de la pandèmia. Entre els monuments més visitats hi ha el circ i l'amfiteatre. La urbanització de La Mora disposarà d'un dipòsit per recollir les aigües residuals i evitar que s'aboquin al canal. S'hi invertirà 1 milió d'euros dels 3,5 milions que rebrà l'Ajuntament dels fons europeus per potenciar la sostenibilitat turística. Entrarem a l'espai que l'associació Todos en Azul ha obert al barri tarragoní de Torreforta per cuidar nens i nenes autistes i donar un espai de respir a les persones que els cuiden. Aquesta setmana ha començat a funcionar. Més de 30.000 persones s'han acostat aquest Nadal a visitar el pessebre de sorra de la Pineda, una xifra molt bona que s'ha aconseguit també amb les activitats paral·leles que s'han organitzat a l'entorn. Avui s'ha destruït. I en esports, Tarragona acollirà un final d'etapa de la Vuelta a Espanya el pròxim 29 d'agost. La jornada arrencarà a Andorra i passarà també per Valls. L'últim cop que la ciutat va ser la seu d'una meta va ser l'any 2017 a l'Anella Mediterrània. Són els titulars d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Els monuments de Tarragona s'han recuperat de la pandèmia. Van registrar durant l'any passat una xifra de visitants que s'aproxima a la que van tenir el 2019, l'últim any prepandèmic. Fins a 700.000 visites van rebre els espais patrimonials més importants de la ciutat aquest 2022, uns 60.000 menys que fa 3 anys. Es pot dir, doncs, que el flux de visitants a Tarragona pràcticament s'ha recuperat. En aquest sentit, es va quasi doblar la xifra respecte a l'any predecessor, un 2021, amb 390.000 visites als monuments tarragonins. El conjunt del circ i el pretori han tornat a tenir un frec a frec amb l'amfiteatre per ser el recinte més visitat, refermant l'atractiu romà de la ciutat. De l'any passat també destaca el creixement de les cases Canals i Castellarnau, que han duplicat números respecte a l'últim any abans de la pandèmia. Tarragona i els seus monuments pràcticament s'han refet del sotrac pandèmic. I és que els espais patrimonials de la ciutat han recuperat bona part del nombre de visitants del 2019, l'últim any normal, abans de l'arribada de la Covid. Aquest 2022 es van superar per poc els 700.000, xifra que no queda gaire lluny dels 760.000 de fa 3 anys. Amb tot, la línia ascendent respecte al 2021, any en què es començava a veure la llum al final del túnel, és molt clara, ja que el nombre de visitants gairebé es va doblar l'any passat. I el que hem fet enguany és recuperar aquesta tendència positiva. El que volem al final és recuperar, fer créixer aquestes xifres al 2023 i sobretot també importantíssim millorar i seguir millorant l'estat dels monuments de la ciutat. El mes de maig, coincidint amb el festival Tarracó Viva, va ser el moment de l'any en què van arribar més visitants. El monument estrella del 2022 ha estat el conjunt del pretori i el circ, amb 185.000 visites. Un pretori que, per cert, sotmetrà la façana a una rehabilitació profunda els pròxims mesos, amb una gran bastida que taparà per complet la torre i que podria fer minvar el nombre de visitants. Qui ha acusat molt poc les obres, en aquest cas de desmuntatge d'una part de la graderia, ha estat l'amfiteatre. El 2022 va rebre 173.000 visitants, sent així el segon espai patrimonial al rànquing. I d'unes obres a unes altres. La maqueta de la Tarracó Romana diu adeu a l'antiga audiència amb 139.000 visitants abans de tornar a la Volta del Pallol. Allà, a Cala Gapitu, aquesta primavera, ha d'obrir el port a Tàrraco, que ha de suposar un impuls en el nombre d'arribades. És fonamental que això funcioni perquè permet explicar molt millor, com deia, la Tàrraco Romana de fa 2.000 anys. En primera persona, això vol dir que tu, és una experiència immersiva, no? Tu estàs allà i estàs vivint com viviria un tarragoní fa 2.000 anys i això te fa entendre molt millor doncs, com funcionava el circ, com funcionava l'amfiteatre, com funcionava, en definitiva, la ciutat romana. Les muralles han estat el quart monument més visitat el 2022, amb 128.000 persones, mentre que pel Fòrum de la Colònia n'hi han passat més de 45.000. Una de les notícies més positives és l'any històric per a les cases Castellarnau i Canals, que han doblat visitants respecte abans de la pandèmia, amb 18.000 i 15.000 visites, respectivament. Amb tot, el Museu d'Història de Tarragona continua apostant per incrementar les visites dels mateixos tarragonins. A partir del 16 de gener, els empadronats a la ciutat podran adquirir el passi tarragoní,
que no posa límit al nombre de visites als monuments de la ciutat. Doncs precisament el tercer element més visitat aquest 2022 a Tarragona, la maqueta de la Terra Corromana, no és visitable. Des d'avui fins al pròxim 27 de gener la maqueta estarà tapada. Això es deu a les obres a l'interior de l'antiga audiència per reconvertir l'espai en la nova oficina de turisme de la ciutat, ara situada a l'antic ajuntament. A més, com hem dit fa uns instants, quan el port de Tàrrega estigui enllestit, d'aquí un parell o tres de mesos, la maqueta es traslladarà uns metres més enllà fins a la volta del Pallol, que és el seu lloc d'origen. I no ens movem de Tarragona perquè rebrà 3 milions i mig d'euros dels Next Generation per potenciar la sostenibilitat turística. Serviran per impulsar una quinzena d'accions durant els dos anys vinents, entre les quals destaca la instal·lació d'un dipòsit de retenció d'aigües brutes a la Mora, pas previ a la renaturalització del canal. La transformació en zona de vianants dels carrers Sant Pere i Gravina del Serrallo o la tercera fase del carril bici del front marítim són altres de les actuacions que es contemplen. Salt de gegant per al Pla de Sostenibilitat Turística de Tarragona, que rebrà 3 milions i mig d'euros provinents dels fons de recuperació econòmica Next Generation. Les línies d'actuació són les de la transició verda, que s'endú gairebé la meitat del pressupost, la millora de l'eficiència energètica, la transició digital i la competitivitat. Quatre pilars que agrupen una quinzena d'accions que es començaran a desenvolupar enguany i s'allargaran fins al 2025. La més important, dotada amb més d'un milió d'euros, és la instal·lació d'un dipòsit d'aigües brutes a la Mora. Aquest servirà per donar solució a un problema crònic de la zona, l'abocament d'aigües brutes al canal quan plou. Es tracta d'un pas indispensable per a la futura renaturalització del canal. Les actuacions que s'hi fan acaben redundant amb el benefici de tota la ciutadania. I aquest és el cas. Una actuació posada dintre d'un marc turístic acabarà d'una manera molt clara sent beneficiosa per la gent de la zona de la Mora. La segona acció amb més pressupost és la pacificació dels carrers Sant Pere i Gravina del Serrallo, amb més de 750.000 euros. També es destinaran prop de 330.000 euros a l'execució de la tercera fase del carril bici del front marítim, que lligarà la platja del Miracle amb el passeig Rafael Casanova i la Via Augusta. La millora del camí de ronda des de la punta del Miracle fins a Tamarit serà un dels altres treballs inclosos en el projecte i comptarà amb 215.000 euros. Tot plegat ha de servir per donar múscul al turisme tarragoní, tot afavorint la ciutadania. Complementar doncs aquesta oferta monumental concentrada en una part de la ciutat, doncs descongestionar aquesta part i fer doncs també que a diferents parts de la ciutat aquest turisme responsable amb la natura es pugui produir. I també a la vegada desestacionalitzar el turisme. Altres de les propostes finançades pels Next Generation passen per la promoció gastronòmica a través del Romesco, la millora de la il·luminació del front marítim o el desplegament de la xarxa de wifi ciutadà al Serrallo. Catalunya podrà enviar alertes d'emergència als mòbils a partir del febrer. El sistema que es va desplegar durant l'any passat estava centralitzat a Madrid i es va aprovar en el simulacre de la química del passat mes de novembre. El conseller d'Interior ho ha anunciat avui a l'edifici del 112, juntament amb la resta d'accions per la millora del pla d'emergències de la indústria química. A partir del febrer, Protecció Civil disposarà del control del sistema d'alertes als mòbils. Així, en el cas d'una situació d'emergència, des de Catalunya es podrà enviar el missatge a la ciutadania sense necessitat d'esperar que ho facin des de Madrid. Tant l'activació com el text que figurarà en les situacions d'emergència doncs serà gestionat des de la Generalitat de Catalunya. Durant els primers mesos de desplegament de la tecnologia, la maquinària s'ha centralitzat al Ministeri d'Interior. Per exemple, en el simulacre de la indústria química de Tarragona del passat novembre, l'enviament es va fer des de Madrid. En canvi, una setmana més tard, no es van enviar els missatges als mòbils en l'incendi a la Sofrera a fer passa de Constantí. La raó que es va donar des de Catalunya és que el botó està bé a 600 quilòmetres de distància. Al final, la proximitat és el que garanteix doncs major eficàcia, no? Si el que gestiona aquesta emergència és la Generalitat de Catalunya, té sentit que el missatge que s'adreça i que el contingut d'aquest missatge i que el moment en el que s'activa aquest missatge i qui activa aquest missatge doncs també sigui qui coordina doncs l'operatiu de gestió de les emergències.
Durant aquest primer trimestre es faran 4 simulacres de les alertes al mòbil perquè es posi en pràctica a tot el país. També hi haurà simulacre del Pla Secta, com està bé previst al polígon nord de la Química Tarragonina. Serà a finals d'any, però encara no té data. Sí que s'han confirmat 2 noves sirenes a la Pineda, a més de la instal·lació ja anunciada de mig miler de sensors de substàncies químiques. Aquests són els que alertaran de les fuites si fallen els sistemes de les pròpies empreses. Enguany també hi haurà noves campanyes formatives. Jarra continua sent un dels esculls en l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat. El PSC insisteix en demanar que es desbloquegi com a condició per donar suport als comptes de Pere Aragonès. Mentre en Comú Podem no en vol sentir ni a parlar i amenaça de trencar l'acord que ja té amb Esquerra si els pressupostos inclouen alguna partida relacionada amb l'arribada de Hard Rock a la Costa Daurada. En Comú Podem adverteix que trencarà el pacte pels pressupostos de la Generalitat si acaben incorporant una partida relacionada amb Hard Rock. Pels comuns és una línia vermella i invalidaria l'acord al qual van arribar amb Esquerra el passat desembre. El govern ho sap. Si hi ha una sola partida als pressupostos que inclou, per exemple, no, la construcció d'un casino, sí, això evidentment no invalidaria el nostre acord i, de fet, així ho hem dit. Per tant, altra cosa és els projectes que tingui en ment el govern de la Generalitat, però estem parlant d'una negociació de pressupostos i, per tant, si hi ha una partida dins del pressupost, doncs, evidentment nosaltres no ho compartim i no, en aquest cas no hi estaríem d'acord. L'amenaça dels comuns respon a la insistència del PSC. Els socialistes no parlen explícitament d'incloure una partida econòmica als comptes d'aquest 2023, però sí que tensen la corda vinculant, a través de les negociacions, el compromís del govern per desbloquejar el complex d'oci de Hard Rock. I està aturat per informes negatius de diferents departaments que creiem que s'han de desbloquejar, que és el que demanem al nostre document, que es desbloquegin els projectes. En aquest cas del Hard Rock, doncs, refent el que toqui, el que faci falta perquè aquests informes siguin positius i puguem aprovar definitivament aquest PDU. I a diferència del punt de vista del PSC, des del govern aparten la carpeta de Hard Rock de les converses pels pressupostos. De fet, l'any passat ja des d'Esquerra es deia que l'operació de compra-venda dels terrenys es podia fer sense necessitat de crear una partida específica als comptes. Però que el que ara ens ocupa és la negociació pura i dura dels pressupostos. Per tant, sobre molts d'aquests temes que vostès pregunten o que estan sobre la taula, hi han posicions clares del govern i els hem explicat, des del tema del Hard Rock a l'aeroport, passant per la B40, però en tot cas ara crec que no és el moment de fixar el focus aquí, sinó amb aquest acord que hem d'esperar que arribi els propers dies. Mentrestant, oficialment no hi ha hagut avenços significatius en el darrer mes pel que fa a la tramitació del Pla Director Urbanístic de Hard Rock. Encara no s'han enviat al Departament de Territori els 2 informes sectorials que podrien ser desfavorables i, per tant, el PDU no es pot portar a aprovació definitiva. Sí que s'ha publicat ja el calendari de la Comissió Territorial d'Urbanisme. El 8 de febrer i el 22 de març són les 2 pròximes dates en les quals es podrien sotmetre a votació els canvis urbanístics per fer possible el complex d'oci a Salou i Vilaseca. L'Agència Catalana de l'Aigua estudiarà alternatives per reduir el risc d'inundació del barranc de Barenys, més enllà de la canalització que ja s'està executant al barri de la Salut de Salou. L'organisme de la Generalitat avaluarà mesures complementàries per incrementar la seguretat de la conca del barranc de Barenys als termes de Salou, de Vilaseca i de Reus. L'estudi també deriva de la sentència judicial que va anul·lar el pla parcial de l'Ajuntament de Salou al sector de Barenys. El contracte ha sortit a licitació per un valor de 90.000 euros i inclou també 2 estudis més en altres torrents de Catalunya. Per conèixer les conclusions, haurem d'esperar una mica més d'un any. Recordem que justament el 24 de gener del 2022 van iniciar-se les obres per solucionar les greus inundacions que pateix la zona. L'ACA, en aquest cas, hi dedica 17 milions d'euros. El procés participatiu per la redacció del Pla Urbanístic de Tarragona arriba a l'equador amb el 6è taller participatiu. Després de recollir les propostes del veïnat dels barris de Ponent i del Nord, ara ha estat el torn de la part alta amb èxit d'afluència. En total, uns 200 ciutadans ja han dit la seva sobre el futur urbanístic de la ciutat.
Una quarantena de persones es van reunir a la Casa Canals en el marc del 6è taller participatiu per debatre al voltant de l'avanç del POM de Tarragona. A finals d'any ja se'n van fer a les zones nord i ponent, però aquest ha estat el que ha registrat més assistents. En total, unes 150 persones que ja han dit la seva gràcies a tallers com aquest i una cinquantena més que ho ha fet a través del web participa.tarragona.cat. Els temes que preocupen més el veïnat de la part alta, la rehabilitació d'immobles, els aparcaments, la transformació en zona de vianants, l'encaix amb el turisme o la conservació del patrimoni. El que volem és una convivència entre veïns, turismes, comerç, perquè és un barri viu i el que volem mantenir és aquest barri viu. I volem saber realment quin projecte n'hi ha i col·laborar. De poder portar els nens fins a l'escola, poder-los acompanyar fins a les aules i alhora també fer de la part alta un espai còmode, que sigui sostenible i que sigui agradable per a tothom. Totes les propostes del teixit associatiu dels veïns i dels comerciants del barri serviran de cara a la confecció del Pla Especial de la Part Alta, un document d'obligada redacció per la Llei de Patrimoni Cultural Català, ja que es tracta d'un conjunt històric artístic d'interès nacional. Aquest pla està en fase d'estudi previ i ha de quedar integrat dins el POUM. Encara és d'hora per treure conclusions dels tallers realitzats fins ara, però sí que s'ha constatat que barris com Sant Pere i Sant Pau o Sant Salvador volen que el POUM els acosti a la resta de Tarragona. D'altra banda, Ponent, on es concentra bona part del creixement que planteja el POUM, es valora molt positivament l'aposta per equipaments educatius i per la mobilitat del tren tram. D'apostar per una mobilitat sostenible, això agrada molt. El tema de fomentar el transport públic també agrada molt. I foment d'equipaments també. Són els tres grans temes que no hem trobat cap persona que no estigui d'acord. La següent activitat participativa per a la redacció del POUM serà dissabte, amb el primer itinerari per conèixer les propostes sobre el terreny. En aquest cas, el recorregut es durà a terme al Parc Francolí i una quinzena de persones ja s'hi han apuntat a través del web de l'Ajuntament. A Altafulla, l'Ajuntament ha tret a licitació la renovació de l'enllumenat de la urbanització de Brises del Mar. S'hi destinarà 500.000 euros i s'estima que els treballs s'allarguin durant 3 mesos. De cara al febrer es preveu adjudicar el contracte. La qüestió és que la instal·lació d'aquesta zona d'Altafulla és antiga, es troba fora de normativa i és poc estable en episodis de pluges. Se substituiran gairebé 200 lluminàries per unes de tecnologia LED, però també es renovarà el cablejat i el quadre elèctric, que passarà a ser gestionat telemàticament. A banda de millorar la il·luminació dels carrers, l'Ajuntament preveu un estalvi energètic i també econòmic. El president de la DO Tarragona, Vicenç Ferrer, ha presentat la seva dimissió. Deixa el càrrec després de 3 anys i mig al capdavant de la presidència. Actualment, la denominació d'origen Tarragona la formen 26 cellers del Camp de Tarragona. Ferrer hauria presentat la dimissió per pressions, diu, internes exercides per membres del Consell Regulador i l'àrea tècnica de la institució. El president sortint detallarà demà en roda de premsa els motius exactes de la seva decisió. També els hem d'explicar que ja està en marxa el nou servei de cura dels infants amb autisme a la seu de Todos en Azul, al barri tarragoní de Torreforta. Gairebé una vintena de famílies del territori ja s'han adreçat a l'entitat per fer ús de l'espai custodiat per 2 professionals. Els hem visitat en el primer dia d'activitat. Ella és l'Helena i és la primera usuària del nou servei permanent de l'associació Todos en Azul per cuidar els infants amb trastorn de l'espectre autista. I elles són la Júlia i la Ruth. La Júlia és la psicòloga i la Ruth la integradora social del nou equip, que va començar a treballar aquest dimarts a la seu de l'entitat, a Torreforta. Són ja 17 les famílies que han apostat per fer ús d'aquest servei al nou local de Todos en Azul, estrenat tot just ara fa un mes, tot i que l'entitat vol arribar encara més infants amb autisme. Fins ara i durant els primers dies, l'equip de professionals s'ha dedicat a enllestir aquest espai amable i a estudiar les necessitats de cada usuari per tal de programar activitats individualitzades. És un repte bastant important, són nens, bueno, diferents nivells de TEA, però al final són nens que, bueno, tenen una manera de comunicar-se diferent, de relacionar-se amb l'entorn diferent, i al final el que pretenem és, bueno, poder vincular amb ells de la millor manera possible perquè ells, doncs, es puguin comunicar amb nosaltres i puguem treballar amb ells de la millor manera possible tots aquests aspectes que es puguin treballar.
Ningú coneix millor els fills que els seus pares. En el cas dels infants amb TEA, el paper dels progenitors és fonamental en el seu dia a dia. L'obertura de serveis com aquest, però, els brinda un suport i un complement indispensables en forma de professionals. Los padres se cansan y ya llega un momento cuando no sabes si lo haces bien o no y claro, aquí intervengan ellos, los profesionales, cuando siempre están ahí diciéndonos que sí, que lo haces bien, ánimo. Per ara, el local només acollirà infants amb trastorn de l'espectre autista a les tardes, tot i que Todos en Azul volen anar més enllà. Pues el próximo paso es dar un poco más de servicios, dar fin de semana, dar esas colonias que también nos gustaría también a las familias de poder, que ellos también disfrutaran un poco de l'espai, no? de l'exterior i tot això. La posada en marxa del nou servei és un pas més de Todos en Azul cap a l'objectiu definitiu, la creació del casal permanent de l'autisme. I aquesta és la imatge que identifica el final definitiu del cicle nadalenc, si més no Vilaseca. Aquest matí s'ha destruït el principal emblema icònic que presideix el Nadal a la Pineda. El pessebre de sorra ja és història. Enrere queda un mes en què, segons els càlculs de l'Ajuntament, més de 30.000 persones han passejat pel Pinar del Parroquet per contemplar un monument efímer que enguany s'ha dedicat al món de l'art i que ha necessitat unes 400 tones de sorra. Són 23 edicions d'una proposta convertida en referent del Nadal a Vilaseca. Han ajudat a incrementar el nombre de visitants les activitats paral·leles que s'han organitzat al seu entorn. Hi ha molta afluència de públic. Sumat també a que molts dies fèiem activitats de concerts de Nadal, amb activitats infantils, amb el qual s'omplia de gom a gom i tenies 300-400 persones unides només en aquell acte, doncs realment el balanç és molt, molt positiu, perquè això ens posiciona molt a nivell turisme, desestacionalització. Vilaseca ja té aquest pessebre, la Pineda, com un element que realment any rere any la gent et ve a visitar-lo. Moment ja per fer una pausa, de seguida tornem amb més notícies. Als esports explicarem que Tarragona serà la seu d'una meta de la Vuelta d'enguany. El 29 d'agost la quarta etapa sortirà des d'Andorra i també passarà per Valls, un altre dels municipis amb passat recent dins la ronda ciclista més important de l'àmbit estatal. En una estona coneixerem més detalls d'aquest futur esdeveniment aquí al territori. I en plana cultural direm que el Masies participatiu de Händel formarà part de la programació dels Amics de la Música de Valls els pròxims 6 mesos. Així s'interpretaran les dues parts restants dins l'agenda d'actes de l'entitat. No marxin, de seguida tornem. Comencem els esports amb la notícia que Tarragona acollirà una meta de la Vuelta 6 anys després. Amb sortida des d'Andorra, serà el 29 d'agost. La ciutat organitzarà el final de la quarta etapa de la prova ciclista més important a Espanya. Mateo Trentin va emportar-se el triomf l'últim cop que la Vuelta va esprintar a Tarragona. Va ser el 22 d'agost del 2017 a l'Anella Mediterrània en una clara aposta per donar a conèixer els Jocs Mediterranis del 2018. L'anterior, al 2013 i a la Rambla Vella, aquell cop el vencedor va ser Philip Gilbert. El pròxim 29 d'agost i amb inici a Andorra, la lògica apunta cap a una altra arribada massiva al nucli urbà, no pas a l'Anella, tot i que es desconeix encara els detalls del rotòmetre i, en definitiva, el lloc concret de la meta. D'aquí a no res, quan tinguem tota la proposta tancada, ho explicarem. Que hem de valorar aquesta repercussió que tindrà econòmica, turística, o sigui, això és una oportunitat perquè tothom coneixi Tarragona i tindrà unes imatges, tenim una ciutat espectacular. Serà un recorregut de mitja muntanya que també creuarà Valls, municipi en idili permanent, tant amb el certamen estatal de qui va celebrar una sortida el 2019 com amb la Volta a Catalunya per l'ascendència del desaparegut Xavi Tondó. La capital de l'Alt Camp contemplarà el pas del pilot 21 quilòmetres abans del final d'un circuit que constarà de 183 i que superarà l'Alt de Valltall i el Coll de l'Illa, de tercera categoria. La ronda mou diàriament 3.000 persones i l'impacte per nit és de 250.000 euros tan sols en hotels i restauració.
S'hi acrediten prop de 6.000 professionals i se segueix a 190 països. L'única cursa de 3 setmanes amb potencial clarament superior és el Tour de França. L'organització exigeix un espai de 12.000 metres quadrats per preparar l'arribada, entre altres condicionaments tècnics que garanteixin la seguretat i l'èxit de la jornada. Unipúblic negocia amb cada ciutat, diputació i comunitat autònoma diferents preus en funció del recorregut proposat. Així, el cost pot anar des dels 20 o 30.000 euros als 300.000 que va assumir la Comunitat de Madrid l'any passat. En qualsevol cas, una opció gairebé inigualable de promocionar el territori mitjançant l'esport. El 2022, el vencedor de la Vuelta va ser Remco Evenepoel. En futbol, els 5 pròxims partits de la Unió Esportiva Valls seran contra equips de la zona baixa. Són justament els que poden marcar la diferència entre arribar amb opcions o no de pujar de categoria. Les dues derrotes de la Unió Esportiva Valls no s'han produït davant d'alguns dels altres equips que, com ell, pujarien a tercera federació o a primera catalana si s'acabés avui tot. Això significa que el projecte és solvent, però que ha patit davant oponents teòricament inferiors. A continuació toca Vilanova, Ascó, Cambrils, Unió, el Catllà i Martorell. Cap d'aquests 5 participants trepitja les 10 places principals de la taula, 15 punts en joc, que ens diran com és de regular el Valls d'inicis del 2023. Diuen que serà més fàcil els partits. Això és un error. És l'error més gran que podem tindre els entrenadors o els equips. Aquesta setmana Cambrils guanya, Ascó fa un partidàs contra el Redis i ho passa molt malament el Redis perquè no acaba de matar el partit i l'Ascó té les seves opcions i aquí va de guanyar i de respectar el rival. Salvar un punt del camp del Sant Feliuenc l'altre dia va tenir especial mèrit perquè els de Manel Cazorla patien baixes importants, també perquè van haver de refer-se del gol inicial en contra. La capacitat de reacció és un dels trets característics de la plantilla, molt més eficient que l'any anterior, el del debut de l'actual entrenador. Encara no hi ha cap equip que s'hagi deixat, no hi ha cap equip que ho tingui amb una distància molt llarga uns als altres, i això fa que cada setmana sigui un partit molt complicat de sumar a tres. Queden dies encara perquè jugui al Vilanova Valls. Serà diumenge a les 5 de la tarda. Un dia abans, el líder, el Redis, passarà pel camp del Cambrils Unió en derbi comarcal. El Masies participatiu de Händel tornarà a ser una de les principals propostes dels Amics de la Música de Valls pel proper mig any. S'interpretaran les dues parts restants en el marc d'una programació que inclou 14 concerts i que estrenarà també un nou espai d'actuació. El tret de sortida és demà mateix. La programació de les nits de clàssics que impulsen els Amics de la Música de Valls servirà per completar la proposta participativa del Masies de Händel. L'estrena de la proposta, amb la participació del Cor Ciutat de Tarragona i cantaires locals, va omplir l'església de Sant Joan. S'hi va interpretar la primera part de l'obra. Les dues restants formaran part de la programació que ha presentat l'entitat vallenca fins a l'estiu. Tots els cantaires que vulguin estan convidats a participar-hi. El Masies participatiu, que ha estat el projecte més gran que hem fet fins ara, el primer concert va ser un èxit. Es va apuntar molta gent i esperem que els segons i tercers concerts que farem el 16 d'abril i el 18 de juny doncs encara superin el primer. A més, hi va haver una rebuda per part del públic increïble. Vam gairebé omplir l'església de Sant Joan, que per Valls és una fita important. La programació també inclou un concert especial amb la participació de la Jove Capella Reial de Catalunya, formada sota el paraigües de Jordi Savall. El concert que presentaran serà especial per l'emplaçament. Es realitzarà a l'església de Sant Francesc, ara en procés de rehabilitació. Demanen que es puguin col·locar al mig de l'església o al mig de l'auditori on actuen, que la gent estigui al voltant, molt a prop dels intèrprets, i vam pensar que un espai en què no hi hagi bancs, no hi hagi res, seria Sant Francesc. De manera que posarem cadires al voltant dels intèrprets i serà un concert íntim en un espai nou. En total, fins a l'estiu, els Amics de la Música de Valls han programat 14 concerts. Entre els clàssics es podran escoltar també obres de Robert Gerhard, una de les debilitats de l'entitat que vol posar en valor la figura del compositor vallenc.
El Departament de Cultura ha explicat avui els detalls de l'any Josep Vallverdú, en homenatge a l'escriptor lleidatà, que enguany compleix 100 anys i que encara està en actiu. Ell mateix ha participat en l'acte de presentació. L'any commemoratiu vol recuperar l'obra de l'autor perquè es mantingui viva en els catàlegs editorials. La programació s'encetarà aquest febrer i passarà per bona part del territori català. Per exemple, farà parada a l'Espluga de Francolí, on Josep Vallverdú va residir durant 27 anys i d'on és fill adoptiu. Es farà un acte d'homenatge del centè aniversari amb més de diverses activitats. Per exemple, el Casal de l'Espluga prepara un llibre de recull dels articles que ha escrit per a la revista El Francolí. Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i Creu de Sant Jordi, Vallverdú ha creat, entre d'altres, un dels personatges de dibuixos animats més icònics de casa nostra, com és el gosset Rovelló. La mamà d'una nena petita una vegada ve, mira, veus aquest senyor, és el papà del Rovelló. Que em va semblar una manera molt intel·ligent d'explicar a una nena de 3 anys qui havia fet aquest llibre. Què li diràs, que és un redactor? Que ha redactat aquest llibre? No ho entendrà, però que el papà del Rovelló. Jo vaig estar a punt de remenar la cua. Sempre dic que la cultura no es fa sola, que la fem entre tots, dia rere dia. La fan aquells que escriuen mots i aquells que els llegim. Per això aquest any ha de servir per difondre la seva obra, perquè se segueixi mantenint viva i perquè sigui homenatjat, conegut i llegit. Doncs amb el pare del Rovelló avui ens acomiadem. Gràcies un dia més per la seva atenció i la seva confiança. Que acabi de passar molt bon dimecres. Fins demà. Adéu-siau.